que avui posem en funcionament el registre de parelles estables de Catalunya, un registre que teníem pendent de constituir i que finalment es va publicar l'ordre que el crea el divendres passat, va entrar en vigor el dissabte 1 d'abril i per tant avui, que és el primer dia hàbil, comença ja en funcionament de manera plena. Com saben, la legislació civil catalana equipara legalment els efectes de les parelles estables amb els efectes del matrimoni i ho fa en tot allò que té a veure amb el que regula la legislació civil catalana, allò que té a veure amb els fills, allò que té a veure amb la successió i les herències o una qüestió que és cabdal i aquest és el motiu principal pel qual des de la Generalitat es va voler impulsar la creació d'aquest registre, són els efectes en relació a la pensió de viduetat. El que volem és fer fàcil la gestió de les parelles estables de Catalunya. Amb la creació d'aquest registre, el que fem és assegurar l'accés a un registre públic de totes aquelles persones, visquin on visquin, que vulguin inscriure's com a parella de fet, i el que fem és facilitar i fer possible la realització dels tràmits, dels criteris que permeten accedir a la pensió de viduetat. I us tornem al llibre Família. Portem un parell d'anys ja vivint junts, no havíem decidit casar-nos, i ara, bueno, haver tingut l'Aleix, doncs hem dit, doncs, ostres, és quan normalment la gent es casa, per, bueno, si falla un, la pensió de viduetat, totes aquestes coses, vam veure que amb aquest registre ja quedava descoberta aquesta sèrie de d'allò i bueno, hem decidit, anem a registrar-nos.